treballo així. El meu nom és Lucila, per cert, bon dia. I m'ha dit el meu amo que venia una gent molt especial avui, que volien vindre a veure no sé què, perquè així de veritat que no fem absolutament res d'interessant. Però bé, ja que volen vindre, jo els ho ensenye. Els romans som molt supersticiosos. Pensàvem que si entràvem amb el peu dret o començàvem alguna cosa amb el peu dret, segur que ens anava a eixir genial. No volem enfadar el tio ixe que està allí. Peu dret, tot el món. Passen, passen, avant. Passen per la porta de la nostra vila. Quants visitants. Lucy Baby, veig que ha passat la notícia molt, molt bé. Estem en un lloc en el que ja vos dic jo, encara que no s'ho creguen, que això són parets, són habitacions, això és un edifici molt antic, està tot pintat, en blanc, en roig, val? S'ho han de creure, d'acord? Jo ho veig així, val? Vosaltres, vostès potser han de fer un xicotet exercici més d'imaginació, però els assegure que estem en aquest lloc. Estem en una vila, estem en una casa de camp, però és una casa de camp romana, i els romans és que fèiem les coses sempre molt paregudes. Si van a qualsevol altra vila, anem a trobar més o menys el mateix sempre en totes les viles que visitem. I la de Lucy Baby pues, és igual però un poquet diferent, d'acord? Estem en un lloc privilegiat de la Safor. Per què? Miren, jo els conte. Estem en un lloc, estem a mig camí entre la mar i la muntanya. La mar, no sé si els sona Dianium, han anat alguna vegada a la ciutat de Dianium, això sí que és una gran ciutat amb port. Aleshores, estem connectats amb la mar amb Dianium i a mitjan camí els que se n'anaven cap a Saitavi, els sona Saitavi, han anat alguna vegada. Crec que avui dia li diuen Xàtiva, pot ser? Sí, doncs això, cap a dins agafàvem una via principal i entràvem cap a l'interior i ja connectàvem cap a l'interior, amb tot l'interior de la península. Aleshores, això què vol dir? Que estem en un lloc ideal per a que ens vinga tot el que ens ve de la mar. Què pot vindre de la mar? El peix, tots els productes que venen de tot arreu de l'imperi, ens arriba peix, ens arriba carn també fumada, ens arriba sal, molt important, però també altres materials, marbres, etc. També de l'interior. L'interior també ens ve molt de marbre, sobretot de la zona de Saïti. També ens venen productes que venen de l'interior, cereals també, oli. Bé, l'oli pot ser més bé de la mar. En fi, veuen que estem enmig i a nosaltres ens arriba de tot això. Però també tenim la muntanya al costat. Què podem traure de la muntanya? El més important, el més la nyenya, però també caçàvem animals, xicotets animals. Mitjans, animals, queda un poc mal, animals de talla mitjana, com cèrvols, per exemple, cabres. Aleshores, i una cosa molt important, el riu. Estem també al costat del riu Bernissa. El que vostès diuen avui, el riu Bernissa. El riu Bernissa, clar, allà on hi ha aigua, podem dur a terme moltes activitats, perquè l'aigua, a banda també per a consumir, també la necessitem per a construir i per a fer coses. Sabeu què era el que més necessitàvem per a el que més necessitàvem l'aigua? Per a construir ceràmica. Per tant, allà al costat del riu Bernissa tenim un forn, no? Un forn terrisser que els arqueòlegs no han trobat, ja s'ho faran, però ahí està. I allí se feia ceràmica per a poder construir teules, com aquestes que veuen allà en terra, també àmfores, altres plats, altres olles, d'acord? Necessitàvem per a tots. Pensen que vostès ara, no veig a ningú que porte, però vostès tenen aquestes coses que són com unes ampolletes, que nosaltres tenim com unes cantimplores, però vostès ho tenen d'un altre material. Com se diu, m'ho ha dit Lucy, de quin material és el que gastem un dia vostès, sobretot? De plàstic. Nosaltres això no ho teníem, nosaltres gastàvem la ceràmica per a tot, absolutament per a tot, d'acord? Aleshores, el riu, els altres recursos, la muntanya, els nostres camps i la vila. Quan jo vaig vindre, quan ma mare va vindre, així el meu amo, el pare del meu amo ja estava. I quan el pare del meu amo ja estava, el seu pare també estava, d'acord? Feia molt de temps que s'havien instal·lat així. Així abans hi havia una població local que li diuen
Els diem els ibers, del riu Iberús, del riu Ebre. La gent que viu per ací ve. Aquesta gent venia, degué de construir alguna cosa per ací, però nosaltres ja, els meus avantpassats, bé, els avantpassats del meu amo, van decidir apropiar-se d'aquest lloc i començarem a construir. Començarem per allà, aquesta paret que veuen per allà, que tanca la paret per allà, l'edifici, i començarem per ahir, és la més antiga, i ja començarem a estendre's per ací, i amb el temps va agafar la forma que vegem avui en dia. Com veuen, és un edifici quadrat, i per si els falla un poc la imaginació, tenim un dibuix que vam fer fa uns quants anys. Aquest edifici on estem seria així, d'acord? Com veuen, un edifici amb una entrada orientada cap al sud, que és per on hem entrat nosaltres, l'entrada del carro, és aquesta part blanca, de pedra blanca. Abans d'entrar, que tenim una porxada. Val? Una porxada és un espai cobert amb un sostre i sostingut amb columnes. De fet, veuran algunes restes encara d'algunes columnes que queden en el lloc. Una en el lloc i una altra que està moguda. I una sèrie d'habitacions que estaven al voltant, organitzades al voltant d'on estem ara. Algú sap on estem ara? Que seria, per a què es gastaria aquest espai que està en blanc? És com un pati, no? I no sé si han observat, totes les habitacions que estan al costat del pati tenen una porta, tenen una obertura que seria la porta i que connectaria ací dins, però ninguna connecta entre elles. És a dir, totes connecten fora i ninguna habitació connecta amb la del costat, totes menys una. N'hi ha dues habitacions, allí a l'entrada seria l'única porta a l'exterior, a banda de l'entrada de carro, que connectaria amb l'exterior. D'acord? Però bé, no ens oblidem, estem en una vila. En una vila no només treballàvem, també vivíem. Però no tots vivíem igual. Jo ja dic que jo sóc una treballadora. Jo vivia així, però el meu amo no vivia així. El meu amo vivia allà enfront. Fa uns anys es van trobar les termes on el meu amo i la seva família anava a dutxar-se, a assear-se. És com una banyera que tenen vostès avui en dia, però un poc més... Crec que tenen una paraula. Una sauna, potser, el sona... No sé si és la correcta. Sí, tenia diverses sales, una sala amb aigua gelada, una altra amb aigua un poc més tibieta, i una sala amb aigua més calenta, d'acord? I aquesta sala estava decorada, tenia unes pintures, era... Jo vaig entrar una vegada, em deixaren entrar per a netejar, i bé, no estava mal. El que passa és que els arqueòlegs només han trobat aquesta part. Saben que està la resta, el que continua, estaria per allí, però encara no ha arribat el seu moment, està allí tapada. El meu amo ens veia i nosaltres el veiem a ell. Important. Bé, qui més podria... Ja deixem el meu amo allí i què més podria viure ací? Gent com jo, gent que treballava a la terra i que treballava ací, fent multitud de tasques. Estem, si no m'equivoque, en el mes que vostès diuen setembre, a finals. Nosaltres estem acabant ja la verema. Era una de les faenes, de les tasques principals que duiem a terme ací. I... No sé si coneixen el procediment, perquè per a nosaltres és molt ben segur, però vostès no sé si saben com se faria, què és el que passava quan recollíem el vi, el raïm, perdó. Fèiem el vi. Així, si es donen compte, està tot molt junt, forma part tot del mateix edifici. Així a Rotova no és així. Així a Rotova estem separats per uns metres, però separats. I això no sol ser lo normal. Falta una cosa fonamental per a comprendre la vida d'una vila, que és la necròpolis. La necròpolis seria el cementeri. Estaria al costat del camí, que com ja els he dit anava per allà, i fa uns anys van trobar una làpida en el que seria avui en dia la plaça de l'església. És una làpida funerària que correspon a un tal Luci Bevi. Una de les tasques principals que jo i els meus companys teníem era, sobretot, l'elaboració i la cura de la vinya i la posterior elaboració del vi. Els meus companys i jo vivíem ací. No teníem una habitació especial per a tots. Això era un espai de treball, fonamentalment de treball. I els esclaus havíem d'anar acoplant-nos entre les grans xerres, entre els pernils fumats,
entre tot, entre les aixades i de més estrès de feina que plenarien totes aquestes habitacions, hauríem d'anar acomodant-nos, d'acord? Amb unes estores en terra per a dormir, per a cuinar el mateix. Tampoc pensen que faríem uns grans àpats nosaltres. Les sobres del meu amo, de les nits, dels grans sopars que se feia el meu amo convidant als seus amics de les viles del costat. I poc més. Una poma, unes panses, un ou dur, carn seca, peix sec i a funcionar. Damunt ens donaven el vi de pitjor qualitat, perquè pensaven, ara els explicaré, per elaborar el vi necessitem aquest tipus d'estructures que els arqueòlegs encara no han excavat tot el lloc en el que estem, però creuen que estaria aquest edifici d'ací, el lloc on es faria el vi. Era on arribava el raïm, el descarregaven en aquestes grans piques que estaven perfectament revestides i preparades. Una gran pedra xafava i serraïm, s'apretaria, cauria el líquid en la bassa de baix i després es guardaria en aquest tipus de recipients, que així veuen en la foto, no sé si pensen que seria molt gran o molt menut, això és enorme. Això ens abraçaríem tres i potser arribaríem a poder abarcar, no?, el seu diàmetre. I ahir és on es guardava el vi durant almenys 6 mesos. Estos recipients anaven o mig enterrats o del tot, deixant només la boca, miren, com en este d'ací, o fins a la meitat, val? I es deixaven allí en una altra habitació a part, això, durant com a mínim 6 mesos. El vi romà és un vi jove. I ja una vegada havia acabat el procés que havien d'anar controlant permanentment per a que el vi no s'agriara i no se convertira en vinagre, perquè això podia ser un desastre, perquè ens va passar un any i vam perdre tota la collita. No vam poder salvar ni una gota, ho van convertir a vinagre. Clar, el vinagre no se ven tan bé com el vi, encara que també el gastaven per a moltes coses, sobretot en la medicina i altres usos. Però bé, clar, no és el mateix, teníem compromès una partida important de vi. No la vam poder lliurar. En fi, coses que passen, no, se'ns va perdre alguna cosa pel mig del procés, no sé, potser no li tiraren prou pedra volcànica, que a vegades ens arriba i diuen que és bona per a que el vi no s'agrie, o fins i tot també la clara de l'ou també és bona per a que el vi no s'agrie, doncs potser la persona encarregada se li va passar. No passa res. Una vegada el vi ja es comprovava que era el que es desitjava, s'envasava en això, a les àmfores que els he comentat abans. Així els he posat una, però teníem de molts tipus. I segons el lloc, segons el que s'envasara, l'àmfora anava a ser diferent. Ells sabien quina àmfora havien de fer per envasar segons la cosa que, diguem, segons el tipus de vi, segons el tipus d'oli. Així es feia oli també, De fet, quan passava el temps de la verema, com no se solapa amb el temps, després començava el període de la recollida de l'oliva. I s'utilitzaven les mateixes estructures també per a fer l'oli. El que passa és que així, en la zona en la que estem, en Potries, per exemple, en Vilallonga, en Piles, i allí, en tota aquesta zona d'ací, no fèiem oli, fèiem sobretot vi. I este vi què feia? Se n'anava o cap a Saitavi o cap a Dianium. A les dones no ens deixen beure vi. Diuen que si beguem vi, doncs, podem ser infidels amb els nostres homes, ens va un poc el cap, no? I de fet, no sé, això, ara diuen que se donen uns besos així com molt romàntics, no?, a les pel·lícules. Pues per a mi això no té res de romàntic. Sabeu el que li fa el meu amo a la seva dona? És que no li deixen ni tindre ni les claus del celler de sa casa. Totes les dies, per llei, el jus osculi està obligat, si vol, a donar-li un bes en la boca a la seva dona per a comprovar que no hagi begut vi. Si ha begut vi, si comprova amb eixe bes que ha begut vi, la meva dona, el perill de corre perill la seva vida. Té dret fins i tot a acabar amb la seva vida. Per tant,
més li val que no vega, pel compte que li trau. Això sí, ens deixen veure un vi de segona qualitat. No és un vi tan alcohòlic, és un vi de segona premsada. Per tant, no té aquesta graduació tan alcohòlica, no? I bé, no està fermentat i per tant no el considerem vi i el podem consumir. Però clar, jo damunt soc dona i esclava. Les esclaves no poden beure, els esclaus de per si no poden beure vi, ja els ho he dit. Bebem el vi que es fa, és que no és ni vi, és un licor. Recorden-se, val? Arriba el raïm del camp, la boquen a la pica, el premsen, ix el caldo, la repleguen. Recullen totes les pallorfes, alguna trossiu de pulpa que s'ha quedat, una pepita, tornen a premsar, segona premsada. Ahí encara poden traure alguna cosa. Bé, el recullen, l'envasen. Tornem a recollir el que ha quedat, tornem a premsar, el que cau. Bé, al final, òbviament, cada vegada va caiguen menys i de menys qualitat. Doncs el que nosaltres ens donen és l'última premsada de totes. Damunt els n'han de donar de seguida, perquè diuen que així són més productius. No sé vostès, jo penso que em fa més mal el cap que de normal, però bé. El vi el gastem per a tot, té moltíssimes qualitats i damunt el fem de moltíssimes maneres. I a més és que n'hi havia un vi per a cada cosa. Este vi amb mel que els acabo de comentar era el que se servia quan començaven els banquets. El meu amo es reservava eixe vi només per a l'inici, per a fer el brindis del principi. I normalment era ell el que manava un poc, el que els deia a la resta de comensals com anava a desenvolupar-se la nit. D'acord? Aleshores, els meus esclaus i jo, els meus companys i jo, els esclaus, entràvem a l'habitació on estaven dinant, amb el, o sopant, millor dit, el triclini, perquè sempre era sopat, i érem els que els servíem el vi, els que els servíem el menjar. Això sí, sempre ben trituradet, perquè no teníem forquetes, no teníem ganivets, menjaven amb les mans. I si es trobaven amb algun os o alguna cosa, si es menjaven un caragol, la corfa, alguna nou, anava tot a terra. I després ja nosaltres, el que podíem, rescatàvem, si ho menjàvem nosaltres, o ho gastàvem després per a abonar la nostra terra. Sí, no se tirava res, no se tirava absolutament res. El vi també el gastàvem per a la medicina. De fet, hi havia uns metges que es deien els prescriptors del vi. Clar, a mi això me sona que alguna vegada algun comerciant que ha vingut ens ha comentat que els emperadors tenien uns metges que sabien exactament quin vi donar-los segons cada moment, si els feia mal la panxa, si els feia mal el ronyó, el cap, el que fora. He dit que no volia molestar al personatge que d'ahir darrere. No sé si saben qui és, el déu Dionís. No sé si el sona, el déu del vi. Doncs era el déu de la festa, del teatre, de la música, però també era un déu un poc perillós, perquè si s'enfadava, sabeu què va convertir? Uns pirates en dofins, perquè volien segrestar-lo, i també es va menjar, diuen que es va menjar, el fill acaba de néixer d'una princesa que no va voler anar a fer-li una festa. O sigui que vaig anar a cuidar un Dionís, eh? Que està molt bé beure vi, però si se'n passen, potser acaben fent coses que no... Quan els arqueòlegs excaven, troben el que va ser nostre, no? Les coses que nosaltres vam utilitzar. I el que sobretot solen trobar és aquest tipus de recipients. Es diu, avui en dia li diuen terra sigil·lata, d'acord? Són plats, copes, gerres, bols, que les utilitzaven, com ja els he dit, per a tot. Aquestes serien de gran qualitat, no totes serien així, d'acord? I no totes apareixen sempre senceres, solen aparèixer fragmentades. A més, els arqueòlegs han arribat a saber, segons el tipus de revestiment extern, el tipus d'argila, el color, saben fins i tot d'on ve. Clar, i aquests carregaments que jo els comentava abans, que venien del mar, ens venien sobretot moltes coses del nord d'Àfrica, per exemple, o d'Itàlia. Aleshores, els arqueòlegs, quan agafen un tros de ceràmica, ja siga d'això, bé, ja siga d'àmfora, de dòlia, els dòliums són aquests grans recipients que els he dit abans, que igual tres persones no els abraçarien. Ells saben això d'on ve i qui ho ha fet.
perquè moltes vegades fins i tot tenen marques per baix. Bueno, en este cas per així. I com ja els he dit, les gastàvem per a tot. També solíem decorar els nostres pisos amb mosaics, amb diferents patrons, i com ja els he dit, bé, això perquè era la vila, i així la decoració era molt bàsica, es revestia la paret amb calç i es pintava per baix de roig i ja està. Però, com els he dit amb les termes estaven ricament pintades amb panells decoratius, amb flors, amb pardals... Clar, quan arribava l'anímona anàvem tots a dormir, però si ens havíem d'alçar o havíem de fer alguna cosa de vida per la nit, no teníem electricitat, com tenen vostès avui en dia. Gastàvem això. Esta és de ma abuela. Esta, no, esta la vam heredar. És molt antiga i no sé si saben això, saben això com se diu? Això se diu, els arqueòlegs li diuen lucerna en castellà, llàntia. Aleshores es clavava oli, l'oli és superimportant. Ara els ensenyaré una altra cosa. Es clavava l'oli, un oli de qualitat, bé, de baixa qualitat. Es posava així, en aquest pic d'ací, una metxa, que podia ser llana, per exemple, s'empapava, s'ensenia i ja tenies una llàntia portàtil. L'únic que havies de recordar-te d'anar reomplint-la de tant en tant. També, molt important per a l'oli, este tipus de recipients que se diuen ungüentaris. Servien pues, per a fer perfums, però també per al cos, per a poder netejar el cos. La fruita solia ser més bé seca, la fruita fresca era un luxe, una manera de conservar, per exemple, és secar. La pansa què és? Raïm sec, no? Al cap i a la fi. Doncs, amb aquestes fruites s'intentava fer licors, fer aprofitar-la, no? Secar-la, consumir-la en el moment que hi poguera. Deien que els banquets, el bon banquet havia de començar amb un ou i acabar amb una poma. El que passava pel mig ja era qüestió de cada casa. Podien, hi ha múltiples i infinites combinacions, fruits secs, carns, de tot tipus, fins i tot a Pompeia m'ha arribat el rumor de que van arribar a menjar-se una pota de girafa. Vaja, menjar, quan més exòtic, millor. Els pistatxos també, de fet, els pistatxos, n'hi ha alguna làpida funerària, recorde una d'un xiquet que sosté un manoll, tenen en ment com és la planta del pistatxo, són unes plantes que fan com un manoll, com, sí, imaginen-se molts pistatxos junts, dàtils per descomptat que menjàvem una barbaritat i es feia licor i el gastàvem una barbaritat. De fet, n'hi ha un postre que un tal Apici, ens ha arribat el rumor de que n'hi ha un tal Apici que està reunint moltes receptes i ens parla d'uns dolços que li diu Dulcia Piperata, que consisteixen en tallar el dàtil, llevar-li el pinyol, farcir-lo amb armela molta, cobrir-lo amb mel i fregir-ho. I acabar un poc amb un toc de sal i de pebre. Bueno, pebre millor que la sal, sí. El pebre negre el gastàvem per a tot. Això sí, real fooding. L'elaboració de la farina era una de les tasques més dures i més pesades que n'hi havien de totes les tasques domèstiques en el món rural, sobretot, que és on estem, i sobretot la feien les dones. I les dones de la meva condició, les esclaves, eren les encarregades, sobretot de fer això. Les posicions solien ser acatxades, fent molta força amb les mans, i quan s'han trobat esquelets a les necròpolis, s'han trobat moltes vegades que els ossos s'han vist ressentits per aquesta tasca tan laboriosa i tan pesada. Afortunadament, n'hi havia llocs com a Pompeia, afortunadament per als humans, no per als pobres animals. N'hi ha forns, per exemple, a la ciutat de Pompeia, que és la ciutat, diguem, que tot el món pot ser més tenment, no? Se van trobar forns amb molins tirats també per homes, però també se diuen molins de sang, que crec que això també s'aplica anys després a molins per aixafar les olives, per a fer oli, tirats per animals, per burros, sí, sobretot per asses, per burros. Els cavalls no es dedicarien a això, els cavalls es dedicaven a altres qüestions més nobles, com la guerra. Els esclaus no ens podíem casar. Els esclaus, diguem, que no passaven per l'altar,
posant algun paral·lelisme actual, però sí que ens reconeixíem entre nosaltres com a home i dona. Però no, diguem que legalment, efectes legals, no era algo vàlid. Al cap del temps, això es va anar estenent a tots els estrats socials, fins i tot n'hi havia homes similars al meu amo, Lucy Baby, amb una determinada posició, que podien tindre, podien estar casats amb la seva dona, que era la matrona de la casa, de la domus, però podien estar també en contuberni, en concubinatge, amb altres dones. Tenien un compromís, una cosa més formal. Si tenien algun fill, doncs es reconeixia, no era tal com, això no és meu, no? N'hi havia un manteniment, una cura. Però sí, entre nosaltres això va ser molt gradual en el temps, molt a poc, però clar, els esclaus no són persones, som objectes. Són objectes de treball del nostre amo i fem de tot, des de la ceràmica fins a treballar el camp, a construir les parets que estan veient. Per tant, tot havia d'estar ben vist per part de l'amo. L'amo considera que l'esclava és seua i que pot fer amb ella el que vulga. I l'esclau també, eh? L'esclau, si tenia ganes de donar-li ús a l'esclau per a altres coses, també. Per tant, és un aspecte que també romania molt a l'esfera privada, no? Està clar que n'hi havia una llei, el dret romà, per descomptar que encara s'estudia, no? N'hi havia algunes qüestions, però va ser tot un canvi molt, molt a poc que es va produir en el temps. Per descomptar, teníem fills, els nostres fills eren, passaven a ser esclaus directament, després ja podíem alliberar-nos. N'hi havia esclaus que vivien molt bé, eren, per exemple, professors i estaven molt ben considerats, molts no volien alliberar-se perquè estaven molt bé, però altres ho aconseguien i podien arribar a tindre molt de reconeixement, passaven a ser lliberts i podien arribar a portar viles de personatges importants que potser no vivien així, vivien en un altre, per exemple, en Dianium, o en Saitavi, que hem comentat abans, i deixaven a un libert amb cert estatus, que era el que controlava el seu terreny. Això, per exemple, es creu que passaria en els marins de Rafalcaid. No sé si han passat per allí, en la carretera que va al port, n'hi ha al costat una via que han fet fa relativament poc peatonal, per anar en bicicleta, i actualment es poden veure les termes. I ahir, bé, les termes eren espectaculars. El material que va eixir era molt ric, ara crec que van eixir, ara no recordo si mosaics, si panells a mosaics, però pintures segur, segur, segur. I bé, objectes de metall molt luxos, i es creu que l'amo aniria puntualment allí a controlar, a pegar una mirada i després se n'aniria al lloc seu de residència habitual. És que els esclaus podien anar pujant en el seu escalafó i podien enriquir-se molt, eh? De fet, a Roma n'hi ha una tomba espectacular. Segons la meva opinió és molt lletja, però per al que la va fer, espectacular. D'un forner que era grec i el van alliberar i el tio se veu que se va muntar en l'as. Així és ma casa i poden tornar quan vulguin. Molt de gust.